Canal Idea Maó ha inaugurat una exposició col·lectiva que plega les produccions videogràfiques de les beques DKB Esbaluart. Amb el programa de suport a la creació, el Museu d'Art Modern i Contemporani de Palma surt de l'illa per donar visibilitat i estalonar tant l'art emergent com la producció de projectes artístics. Fins al pròxim 6 de gener es podran veure a Menorca els 5 projectes guanyadors de les beques de producció a la creació videogràfica.